Avui també volem conèixer un grup de mares de Manresa que s'ajunten periòdicament per resoldre dubtes sobre la criança dels seus nadons, defensant l'alletament matern i compaginant la vida maternal amb la laboral. En Sergi Lladó, de Canal Taronja Central, no és pare, però s'apuntarà tots els consells pel dia de demà. Sergi, bona tarda. Exacte, Pere, m'estic preparant. Mira, aquí tinc a la Laina, que és la filla de l'Anna, que han vingut aquesta tarda fins aquí, fins a l'associació, fent pit. Te la deixo ja? Es porta molt bé, eh? Bé, sí, sí. Anna, com és que has decidit venir aquesta tarda i ja has vingut en altres, sí, en altres edicions? Mira, des del CAP em van dir que hi havia aquest servei i jo tenia molt clar, estant embarassada, que volia fer pit. I sabia que sorgirien dubtes que i van recomanar venir i sort que ho he fet. La veritat que m'ha anat molt bé, tots els dubtes me'ls han resolt molt bé, hem estat compartint amb altres mares, m'ha agradat molt, ho recomano. Cada sessió comença així, presentant-vos, dient per què heu escollit aquesta associació, aquesta trobada de mares. La Olaia és membre fundacional, no?, d'aquesta associació. Com va anar això i quina és la filosofia d'aquestes trobades? Bueno, ara al maig farem un any que estem amb les trobades i vam començar amb la Gemma, que és la meva companya, més que res perquè no hi havia un grup de suport a Manresa ni a la comarca que donés suport a les mares de mare a mare amb una mica de formació per els dubtes que tenen envers la lactància. Parleu sobre la lactància, però també sobre molts altres temes. Si us sembla, parlem d'aquest tema de l'alletament matern. Tinc aquí a dues mares, a la Patri i a la Fàtima, que estan just ara mateix. Els nens i nenes us demanaven ja el pit, no? Vosaltres veu decidir, teníeu dubtes sobre el tema de l'alletament matern i per això veniu fins aquí? Sí, jo havia fet el prepart a mitjorn a la casa de naixements naturals i em va anar molt bé, i allà ja em van parlar de que hi havia aquest grup. I efectivament, començant la lactància, vaig tenir certs problemes de mal als pits, de clivelles, de la posició tampoc no la tenia massa correcta, i vaig decidir venir aquí al grup, i la primera dia amb la Gemma em va anar molt bé, em va corregir algunes posicions i hem anat millorant. A més, l'associació el que pretén és protegir aquest alletament matern, no? Donar-li suport i visibilitat i normalitzar-ho, perquè és quelcom natural. A vegades ens hem escandalitzat per notícies que han sortit de dones que les han fet fora d'algun establiment perquè estaven donant el pit, i això s'ha de visibilitzar, no? Bueno, donar el pit i donar de mamar als nostres fills és un acte natural, és un acte d'amor, i tan sols així fent-ho en públic també és una manera de visibilitzar i naturalitzar. En aquesta associació, en aquestes trobades, també es tracten altres temes, altres inquietuds d'aquestes mares. Gemma, també parleu de temes sobre els aliments, no? Un cop acabat aquesta lactància, als 6 mesos aproximadament, no? Després ve aquesta alimentació dels nadons. També en parleu d'això aquí? Parlem de l'alimentació complementària com un episodi més dintre del que és la lactància. I la lactància no acaba aquí ni molt menys, sinó que comença a necessitar ser complementada amb d'altres aliments, perquè dura, dura i dura. Quines inquietuds tenen les mares que venen fins aquí, a part dels temes alimentaris? L'alimentació complementària, l'alletament, la son, el dolor... La veritat és que és com multifactorial. Hi ha moltes coses entorn a la lactància. M'explicaven, no?, que van sorgint els temes a mesura que aneu parlant i que comença aquestes sessions. Com és que tu et vas llançar aquesta aventura? Bueno, jo tenia també molt clar que volia donar el pit des que vaig estar embarassada, i gràcies a l'acompanyament d'Olaia, en el meu cas, pues, l'Olaia també em va poder tirar endavant, i he estat 2 anys amb el primer fill i ara amb el segon pues, continuo. Però aquí no només poden venir les mares, sinó que també poden venir els acompanyants. Tenim un pare, sí, Cristian, és el primer cop que vens a acompanyar. Sí, és la primera vegada, ha sigut casualitat que estigués aquí, però sí, així és, així és. I com ho veus? Home, ho veig molt bé, jo crec que aquest assessorament és molt bo per la mare, no? Hi ha moltes vegades que es troben així una miqueta amb el dubte i no tenen a on adreçar-se, i crec que és un programa molt, molt bo. Doncs ja que estem, Cristian, sí, dos homes, quedem-nos aquí a veure doncs com va aquesta sessió al llarg d'aquesta tarda i aprendre per, com deia, espera per quan em toqui el moment.